de les companyes que defensen el respecte a la diversitat i que posen en el centre una vida digna. A les companyes compromeses amb el reconeixement i els drets LGTBI i també compromeses amb l'eliminació de la discriminació que patim per culpa de la norma que ens dicta el patriarcat. Em sento orgullós de poder escollir lliurement a qui estimar i amb qui compartir la meva vida. Sento orgull per estar connectada amb la meva essència i mostrar-la amb naturalitat, amb amor, comprensió i igualtat. Sento orgull de ser lliure, de poder decidir la meva vida, de poder estimar de mil maneres diferents a qui jo vulgui, perquè, en definitiva, l'amor és amor. Sento orgull pels avanços diaris que fem dintre i fora de la comunitat, per lluitar per normalitzar l'amor propi i ajeno fora de rols de gènere i estereotips, per sentir que no només lluito jo, per saber que lluitem totes per la mateixa causa i que ningú està sole, per això i per molt més. Sento orgull de formar part d'un col·lectiu on no hi ha etiquetes, on es lluita per la igualtat i la diversitat, i seguiré lluitant perquè les meves filles visquin en una societat on tots som iguals, tots formem part d'un grup de persones, on no es jutja per la seva condició sexual. L'amor ha de trencar totes les barreres de la desigualtat. Sento orgull sobretot de ser jo mateix, de no tenir que utilitzar cap mascareta per ocultar part de la meva identitat, per poder ser jutjat per ningú. I voldria encoratjar els joves perquè aprenguin a fer el mateix i deixin de banda les pors i les inseguretats. El dia 28 estic orgullosa de ser una dona, de ser una dona trans. I el dia 28 estic orgullosa d'any rere any poder treballar per als drets de les persones LGTBI i en especial les persones trans. Sento l'orgull. Jo realment el que voldria explicar és una cosa, perquè jo el sento d'una manera potser una mica diferent i molt més normalitzadora. Per un cantó tenim tot el que són les orientacions sexuals i totes les identitats de gènere no normatives, i per altre cantó tenim tota la resta de la gent que són les persones normatives, tant en gènere com amb orientació sexual. A mi el que m'agradaria és que la societat entengués, aquesta societat entengués que aquesta societat estem disgregades socialment. El bonic seria que hi hagués un respecte absolut amb tota la diversitat. Sento orgull de ser la regidora del col·lectiu LGTBIQ+, a la nostra ciutat, Sant Feliu.